Per què vols ser científica? Si això és un treball d'homes, simplement dedica't a cuidar del teu marit, que és ell el que et mantindrà. D'aquesta manera, la societat modelava les dones com volia, callant les seues veus i ignorant els seus somnis. Per tant, va poder haver-hi en el passat una cosa més excloent i discriminatòria que la ciència? La ciència es va veure immersa enmig d'una cultura patriarcal on els coneixements que se n'anaven generant estaven globalment esbiaixats. Esbiaixats cap a les persones del món occidental, esbiaixats cap a les persones de raça blanca, però sobretot esbiaixats cap als homes. Les dones sempre han fet grans contribucions en tots els àmbits científics, però aquestes només van ser reconegudes cap als homes que les van ajudar o fins i tot que els van robar els descobriments. En resum, les dones han sigut considerades inferiors als homes única i exclusivament pel seu gènere. No obstant, això no els ha impedit continuar treballant en el que els agrada. Julia Payne va ser una astrònoma que va descobrir que el Sol està compost majoritàriament d'hidrogen i heli. Va començar a estudiar en Cambridge, però esta no permetia a les dones optar a graus avançats, així que es va anar als Estats Units. Ahí va aconseguir un doctorat sobre atmosferes estel·lars. El seu descobriment va provocar un rebuig de la comunitat científica. Anys més tard, només van poder donar-li la raó. El seu treball va ensenyar als astrònoms a interpretar adequadament els espectres estel·lars. Nettie Stevens va ser una genetista que va realitzar una investigació amb insectes i la principal conclusió va ser: hi ha dos tipus de cromosomes, l'X i l'Y, els quals determinen el sexe d'un ser viu. Però va publicar el seu treball al mateix temps que el seu company Edwin Wilson i ell es va portar la glòria. Encara que ambdós van fer el mateix descobriment, durant molt de temps va ser ell qui va aparèixer com l'autèntic descobridor. Ara ningú dubta de que Stevens és una de les grans biòloges i genetistes de la història. Rosalind Franklin va ser una química i cristal·lògrafa britànica. Els seus treballs amb imatges per difracció de rajos X van tindre gran importància en el progrés de camps diversos. És una d'eixes científiques la qual el seu treball va quedar sense el reconeixement que mereixia. Ella va capturar la foto que va demostrar que l'ADN era una doble hélice. No obstant això, van ser James Watson, Francis Crick i Maurice Wilkins els que van guanyar el Nobel de Medicina en 1962 per seus descobriments sobre l'estructura molecular dels àcids nucleics. La seva investigació també va servir com a base per a comprendre l'ARN, el carbó, el grafit i els virus. Grace Hopper va ser una programadora informàtica i va crear el primer llenguatge complex d'ordinador. L'Armada la va enviar a la Universitat de Harvard, on va treballar com a programadora del primer ordinador de gran capacitat. Després de la guerra, va realitzar el primer compilador per a processament de dades que usava ordres en anglès, i sense saber-ho, Hopper estava fent més fàcil la codificació. I com elles, hi ha moltes més dones que són imprescindibles en la ciència.